Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Victoria Fernández Prieto, Astúries, 1935. Treballar en família. Això diuen que era una família que començà tenint un forn en Vilallonga i ha acabat escampant els seus productes per més de 50 països de tot el món. És la família que dirigeix Vicky Foods, i tot gràcies a Victoria, una emprenedora incansable i arriscada. Amb 23 anys, formà equip amb Juan, el marit forner. Victoria pensava i assajava nous productes i, pensant i provant, feren gran el negoci. Amb més de 60 anys de dedicació i més esforç que ambició, l'empresària saforenca ha aconseguit el respecte de treballadores i treballadors, també diversos premis i reconeixements. En l'empresa de Victoria saben que la recepta d'un bon equip humà necessita compromís, passió, esforç, honestedat i valentia.